doncs, després d'aquesta pausa, nosaltres us hem dit que avui us portaven doncs, coses d'aquí del nostre territori, i si hi ha una cosa que és bàsica i fonamental i que pràcticament el posem a tot arreu, és l'oli. Per això volem parlar de com ha anat enguany la temporada de l'oli, però també de totes aquestes relacions internacionals entre Brexit, Estats Units, com està anant tot això i com s'ha vist afectat doncs, el sector de l'oli. Per això tenim amb nosaltres el Ferran Huguet, ell és el vicepresident del Consell Regulador de la Denominació d'Origen Protegit Siurana. Benvingut, Ferran. Gràcies. Primer de tot, com ha anat aquesta temporada? Perquè ja s'ha collit, ja s'han tret els primers olis, ja comença a circular doncs, el d'aquesta temporada. Com ha anat? Bueno, ha sigut un any una mica irregular. Hi ha hagut una zona de muntanya que la producció ha estat molt bona i una zona del Camp de Tarragona en què la producció ha sigut més minsa perquè l'any passat va tindre un any una producció molt, molt grossa i, per tant, l'olivera ens tem això de que un any molt bé i l'altre no tant. Per tant, ha sigut una collija mitja, més o menys. Molt alta zona de muntanya i molt baixeta a la zona del Pla. Què és el que fa que un oli pugui entrar en aquest grup selecte de denominació d'origen protegit siurana? Bueno, la denominació d'origen el que pretén és protegir una determinada zona on un determinat producte destaca per una qualitat excel·lent. Vale? Llavors, aquí en el cas de la denominació siurana, doncs, bueno, és producció d'oliva tota 100% arbequina i és una zona de producció en què bueno, l'oli que treu són uns olis excedents, molt afruitats, molt aromàtics i que, per tant, han guanyat un prestigi. Per tant, per protegir que aquest oli no pugui estar adulterat amb olis d'altres procedències és quan neix una DO en què la DO el que s'encarrega justament és de potenciar la promoció d'aquest oli a la vegada protegir que, bueno, que no hi hagi cap adulteració de l'oli que sigui 100% produït a la zona que ha donat aquestes característiques diferencials. Tinc la sensació que ara pràcticament, vagis on vagis, pots trobar oli denominació d'origen siurana, no? Aquesta extensió, com està anant? On esteu conquerint ara nous territoris? Bueno, una base important que s'ha aconseguit els últims anys és imposar-nos molt aquí el territori, perquè és important per ratificar que un producte és excel·lent és que a la zona de producció el tinguin considerat com excel·lent. T'estimin a casa, no? Que, com sabeu, en els olis això ens ha costat una mica. Així com en altres zones d'Itàlia tothom està molt satisfet dels seus olis, aquí ens costa una mica més, no? Però sí que hem lograt que aquí majoritàriament ja tothom coneix l'oli del territori, l'oli siurana, un oli excel·lent, i després hem començat a exportar-lo. Jo creia que avui en dia gairebé a tot arreu podríem trobar oli de la denominació d'origen siurana, no? El qual ens sentim molt orgullosos de que surti l'oli amb el DNI, que és aquesta denominació d'origen siurana, que a vegades et parlen gent que ha anat de viatge a Estats Units o a Corea o a Singapur, en llocs molt extravagants, i diuen, ui, he vist una botelleta d'oli del vostre, m'ha fet molta gràcia, molta il·lusió, amb la qual és el resultat d'una tasca d'anar fent, fer les coses bé, oferir una qualitat excel·lent i a poc a poc s'està guanyant els mercats. Però els mercats estan una mica convulsos, diríem, no? No paren d'haver-hi moviments. Ara tenim el Regne Unit amb tot el tema del Brexit. Com està? Primer fem aquesta relació i ja fem després la transoceànica, no? Com està ara la relació amb el Regne Unit? Això del Brexit us afecta d'alguna manera? Bueno, del Brexit, com sabeu, ens va fer patir molt perquè anar discutint, trencant relacions i clar, ens preocupava molt perquè hem de tindre en compte que Anglaterra és un mercat del 10% aproximadament de tots els productes agraris espanyols. Per tant, és un mercat amb molta envergadura i qualsevol desacord ha suposat un impacte important tant pel sector de l'oli i sobretot pel sector de vi, que són sectors, o la fruita dolça, que són sectors molt potents d'exportació al mercat d'Anglaterra. No? Afortunadament, al final, com sabeu, el dia 31, gairebé com aquell que diu, menjant-se les d'això, van lograr arribar a un acord. Jo diria que l'acord és molt satisfactori perquè parla de zero d'arancels, inclús protegeix les denominacions territorials d'aquí, inclús bueno, han pactat, per exemple, que la producció ecològica respectarà les condicions en què està establerta. Per tant, jo diria que és un acord força favorable per al sector agrari. Sí que és veritat que això suposarà més controls, més paperassa, més licències d'exportació, en fi, suposarà molta més burocràcia. Hi haurà tasca administrativa, no? Però correcte. El producte en si no es veurà afectat. Continuar enviant, correcte, correcte. Parlem de l'altra, de la transoceànica, també, perquè hi ha hagut eleccions. Em sembla que tot just va arribar el nou president, va haver de començar a firmar coses perquè també hi havia hagut doncs,
una sèrie de coses que no es permetien fer, no? Sí. Com està la situació amb els Estats Units? Aquest sí que va ser un impacte potent. Primer hem de dir, i a vegades la gent no ho coneix, que el mercat dels Estats Units és un mercat, és el segon mercat d'exportació del sector de l'oli, el segon, i concretament d'oli envasat és el primer país exportador d'olis espanyols. Per tant, l'impacte aquí sí que va ser brutal. Com sabeu, aquí es van ficar uns arancels del 25% als vins i als olis, en aquest cas si ens centrem a l'oli, i això va supondre un impacte important. Així com en els granels no estaven afectats per l'arancel i més o menys s'ha continuat mantenint una exportació aproximadament d'unes 75.000 tonelades a l'any, en el cas de l'oli envasat també s'exportaven aproximadament xifres similars de 75.000 tonelades i conseqüència d'aquests arancels han caigut més d'un 70% aquestes exportacions. Aquest últim any, el 19-20, comparat amb el 18-19, la reducció de les exportacions al mercat dels Estats Units ha estat molt potent. I aquí tenim la gran esperança, jo per lo menys, que amb el nou govern dels Estats Units es logri tornar les aigües al seu cauce, perquè al final, com sabeu, això és un tema aeronàutic, tot això ve d'unes ajudes que es donaven als diferents fabricació d'avions tant europeu com el Boeing americà, i primer condenen que Estats Units pot imposar uns arancels per castigar Europa, i ara ha estat al revés. No sé si ho coneixeu, que recentment han aprovat també, la Unió Mundial del Consum ha permès també que Europa imposi uns arancels que es van imposar el mes de novembre de l'any passat, del 25% també sobre productes alimentaris. Això crec que no beneficia a ningú, al contrari. Sí, això t'anava a preguntar, dic, tinc la sensació que tot el que suposi pagar, no? Al final, el qui ho acaba pagant més és el pagès de cada dia, no? Correcte, i a més que tindrà que veure la indústria aeronàutica amb l'agricultura, em diràs, no? Per tant, jo tinc l'esperança que, bueno, ara amb el canvi hem deixat el president Trump i un molt més conciliador i que sembla ser que serà molt més propers amb Europa, que es pugui solucionar això i que traïn aquests arancels. Aquesta és l'esperança que tenim al sector. I recuperar el mercat, no?, que havia hagut anys anteriors. Hem passat moltes coses, no?, perquè ara hem passat temporals, el Glòria fa tot just un any, el Filomena fa pocs dies. Què ha afectat el sector de l'oli? Moltíssim. El Glòria no tant, perquè si us recordeu va afectar molt més els litorals, les costes, que va fer molt mal, els litorals per l'onatge i tal, però el Filomena sí, amb les nevades, com sabeu, les nevades ha causat un perjudici potent. Jo estava llegint que dins només de la denominació d'origen siurana avaluem que entre 3.000 i 3.500 hectàrees s'han vist greument afectades. Són arbres, com saps, de siurana, hi ha molta tradició d'olivera, amb arbres grossos i tal, i que la neu va fer que en molts casos es partia sempre a la meitat. I clar, de la DO, això suposa aproximadament el 30-35% de la producció de la DO siurana, amb la qual cosa l'impacte és potent. A la resta de tot Catalunya es parla de 40.000 hectàrees que poden haver quedat afectades. La zona de Lleida, de Garrigues i tal, també ha quedat molt afectada. I aquí, la zona de Terra Alta, el Priorat, zones que ha fet molt mal la nevada. Per tant, això sí que creiem que serà un impacte gros durant uns anys, perquè aquests arbres han quedat partits per la meitat. Si només és alguna branca, es pot i se suposa que es tornarà a recuperar, però segur que heu vist algunes fotos que els arbres inclús han arribat a esberlar per la meitat en el tronc. Es trenquen i llavors és recuperable. Clar, hem passat això que dèiem dels temporals, però també una pandèmia. No sé si la pandèmia us ha afectat, us ha fet reinventar-vos amb algunes coses, dinamitzar més el comerç a través de les xarxes socials. Com us ha afectat aquesta pandèmia? Dins de lo negatiu que suposa la societat en general, una pandèmia d'aquestes característiques, és a dir, que potser ens ha ajudat a evolucionar i s'han obert noves oportunitats. Per exemple, s'ha ficat de manifest que consumir productes de proximitat és un tema molt interessant, important, donem vida a la gent del nostre entorn i, per tant, això és un tema que a vegades ho oblidem i que aquesta pandèmia ens ha ajudat a fer en valor, correcte, a fer aquesta reflexió. Hi ha tot un tema de venda online, a través d'internet, que també és un tema, crec que un canal molt potent. Ens va perjudicar el seu moment, com sabeu, van fer tancar, confinar tota la restauració i hostaleria. Això ha suposat que hem perdut les ventes que teníem al canal Horeca, que diem, que és el que ven a la restauració i tal.
però en contrapartida el que et comentava, l'alimentació ha crescut amb ventes, no? I la gent d'aquí de proximitat ha agafat molta consciència de que hem de gastar productes de casa, productes dels veïns, productes que té una lògica aplastant. De fet, molts països això ho tenen molt clar, que primer hem de consumir els nostres productes i després anem a provar productes de fora. Per tant, si això dins del mal ha contribuït a que la gent agafi consciència de consumir productes de proximitat, al final haurem après alguna cosa i potser ho podem consolidar, aquesta tendència, que es mantingui. Ferran, per acabar, així un missatge d'optimisme de la DEO Siurana, quin és el proper repte que està aquí a prop i que teniu ganes, doncs, no ho sé, que succeeixi o que, no ho sé, que vagi la llum d'aquí a poquet. Esperem que tot vagi bé, com diuen els missatges del Covid i de la pandèmia. I en quant a la DEO Siurana, bueno, t'explico, estem fent un esforç de comunicació al jovent, a les escoles, dir que la gent vagi agafant cultura de l'oli, que potser el que ens falta. Molta gent em diuen que gasta oli per tradició, perquè tota la vida ha gastat oli, però ens agradaria que, a més de gastar oli, sapigués seleccionar i tingués coneixement. I a mi m'agrada més el de muntanya, m'agrada més aquest més fort, i si logréssim donar aquest pas de donar a conèixer que la gent agafés la cultura de l'oli, crec que seria un gran pas perquè la gent pogués valorar aquests olis d'alta gamma, aquests olis molt més bons. Doncs, Ferran, moltes gràcies, molta sort, i que, doncs, això, que aquesta cultura de l'oli s'estengui arreu del nostre territori. Molt bé, doncs moltes gràcies a vosaltres.